L'Orquestra de Cambra del Penedès, resident a l'Auditori Municipal de Vilafranca, assaja el repertori que oferirà aquest diumenge a partir de les 7 de la tarda. Nascuda amb l'objectiu de dinamitzar la vida musical i cultural de Vilafranca i del Penedès, la voluntat d'aquesta jove orquestra és anar presentant al llarg de les properes temporades alguns dels grans compositors i obres de la història de la música. Per aquest concert de presentació s'han escollit dues obres molt contrastades que pertanyen a èpoques distants en llenguatges i estètica. Per aquest concert hem escollit una sinfonia de Beethoven molt coneguda, que és la setena, que és una sinfonia amb molta energia, molt viva i que és una sinfonia que es toca bastant, que és bastant de repertori. I per contrastar hem volgut buscar una peça més moderna, entre cometes, que de fet és del segle XX, és de Ravel, és Le Tombeau de Couperin, que és una peça basada en temes barrocs. És un programa molt contrastat, al final amb una sorpresa. La veritat és que ens sentim molt a gust en aquest espai, que acústicament ens ajuda molt i diguem-ne que és un espai fantàstic per una orquestra de 40 músics, que és l'Orquestra del Penedès. Us animem a venir al concert perquè creiem que tingueu una orquestra a la ciutat. Jo crec que és una cosa que s'ha d'aprofitar i esperem que per molts anys podem seguir fent música, bona música. Un cop acabat el concert, Bodegues Torres i el restaurant El Cigró d'Or oferiran una degustació maridatge pel públic i els artistes. El concert compta amb el patrocini de l'Obra Social de Caixa Penedès i destinarà els beneficis de la recaptació de taquilla a donar suport al projecte del Rebost Solidari. Les entrades poden comprar-se a través d'internet a topticket.cat o a les taquilles de l'Auditori.